I Càritas denuncia que llogar una habitació a Eivissa costa ja fins a 700 euros. És en el debat organitzat al Club Diario d'Eivissa sobre la problemàtica del lloguer. Expliquen que cada vegada hi ha més persones sense feina, amb feina i sense casa. Alguns professionals, com els del cos de Policia Nacional, no volen anar a l'illa perquè no tenen cap complement que els compensi viure a Eivissa. Els hotelers es queixen de la competència deslleal i denuncien les dificultats per trobar treballadors per cobrir les plantilles. Las personas que vienen a buscar empleo aquí a la isla se encuentran con la problemática que no tienen donde alojarse. Incluso ha llegado a ser uno de los primeros requisitos que solicitan las empresas. No son plantillas atractivas a las que uno quiera venir destinado. Por eso estamos, digamos, desde 2006 reclamando un complemento de insularidad que nos equipare a lo mismo que se percibe, por ejemplo, en las Islas Canarias. Han destinado edificios que pensaban vendre a llogar-los a seus empleats, otros que incluso han comprado un bloc de apartamentos para poder alojar a seus empleats.